Hola, soc Pau Freixas, director de Polseres Vermelles i us animo que participeu en el concurs de climatratges El teu punt de vista pot canviar el món. Crec que és molt interessant que, els nous creadors, ja sigui gent que està a les escoles com gent que està començant, participin en aquest concurs perquè d'alguna forma el que és més important a l'hora de dirigir o escriure una història és la implicació emocional que tu tens amb allò. No? Aquesta implicació pot ser una cosa personal que hagis viscut tu o pot ser un tema social, que jo penso que és on realment el que fem passa a tenir un sentit real, no? Que és ajudar a que la nostra societat sigui millor. Aleshores, realment, aquest punt de partida que se li dona als nous creadors permet que els treballs amb els que ells s'enfronten no es desviïn cap a explicar el que em passava a mi quan era molt jove. No? Que al final em sortia... la gràcia era explicar una història i no el que explicàvem. No? Aleshores, una cosa no es trepitja amb l'altra, però si donen el punt de vista de dir no, explica alguna cosa que tingui una voluntat social, estic convençut que el seu entusiasme, les ganes que tens quan comences, sumat a, aquest objectiu clar social, farà que el resultat del que fan sigui molt bo i que a més els ajudarà molt amb ells a aprendre el que és important realment d'aquesta feina, que és el que expliques.